Com l'advocada Magda Uraní, que és incapaç de calcular les hores que ha passat aquí des que hi va començar a venir l'any 1969. Sempre ha passat de llarg del departament de paqueteria on van executar Salvador Puig Antich a Garrotville el 2 de març del 74. Ho va viure intensament i de molt a prop, però mai fins ara hi havia entrat. El punt on es va instal·lar el garrot coincideix amb una marca de l'actual escàner dels paquets. El lloc exacte on van executar el Salvador exacte no hi havia estat mai, i la veritat és que vaig fent el paper la cara allò forta, però és un horror. Jo estava a prop el dia aquell, estàvem a fora amb les seves germanes, però veure el lloc exacte marcat com està, realment són coses que no t'oblides mai més de la vida, però avui m'ha xocat moltíssim, la veritat. El punt exacte l'han marcat en la memòria i a terra amb un llapis vermell algun dels funcionaris més joves que van viure aquell moment. Jo l'he marcat tota la vida perquè sé que estava ahí. Si quieres lo marqué ayer, si quieres te lo he marcado hace un momento, pero yo sé que estaba ahí porque yo lo he vivido hace mucho tiempo aquí. Cela 443. Aquí va ser on va estar tancat Puig Antich. L'interior s'ha transformat molt amb els anys. A la cinquena galeria, Salvador va conviure amb presos de molts tipus. En aquell moment era la galeria de castigats, o de molt perillosos, o els que anaven a executar també estaven aquí. El Salvador Puig Antich va estar aquí, el Chiqui va estar aquí. I els castigats, quan feien vaga de fam, els presos polítics, també els portaven aquí. Per a ella desapareixerà un espai, però no ha de desaparèixer la memòria. Per una banda, penses, sort que això s'ha acabat, i per altra dius, mare de Déu, la model, on t'he passat tantes hores, ja no hi serà, però el seu record ha de seguir, no?